A veure, quan fan sota de les 7? A veure. Tu! No toquis el nas, home. A veure si sabeu aquesta. Una senyora molt ensenyorada sempre va amb cotxe, però sempre va mullada. Ei, a la primera! Oita, no t'ha donat ni temps de fer la llengua. Molt bé, un aplaudiment per vosaltres. Bravo, sou ràpids, Sou molt ràpids. Atura't i calma, fer servir el magí, el sentit comú. Tots els problemes s'han de raonar, s'han de ben pensar. Amb la imaginació trobes la solució. La resposta la tens davant dels teus nassos. Heus aquí que n'era un? Cada 2 per 3. Es llevava a les 4. Per anar a treballar a les 5. Quan arribaven les 6. Tenia 7. Agafava el canti, que és 8. Ben 9. I encara el 10. Un aplaudiment pel nostre xef! Només hi va trobar una etiqueta que deia: tot allò que vulguis tenir aquí desapareixerà sense deixar camí. Ara ho entenc, aquesta bossa és màgica. Tot allò que poses a dins desapareix. Mixo, cap dins! I el gat va desaparèixer com per art d'encanteri. És veritat, la bossa era ben buida, no hi havia cap gat a dins. Cap a dins! I aquell bon home desapareixia com per art d'encanteri. Senyor policia, passi, cap dins! I el policia desapareixia com per art d'encanteri. Un dia, a la matinada, a les 4 en punt, ni un minut més ni un minut menys, que havia de ser aquesta hora, La mort va anar a visitar la senyora Beppo. La senyora Beppo era als peus del llit, tapada amb el llençol, tremolant. I la mort ja s'hi anava a llançar a sobre quan la senyora Beppo va dir: mort, cap a dins! I la mort va desaparèixer també dins de la bossa. I ja la teniu, en un 3 i no res, la senyora Beppo es va trobar a les portes del cel. La senyora Beppo no va entendre res de res, però ella sabia on havia d'anar. Va obrir la bossa i va dir: senyora Beppo, cap dins! Conga, me gusta la milonga, la mano en la cabeza, la otra en la cintura, moviendo la colita. Me doy la vueltecita y quiero que la bailes tú. Y tú, Kunga, Ferrari, kunga, Hilya Humni, kunga, Ferrari, kunga, Hilya Humni, kunga, Waduraura, kunga, Ferrari, kunga. Senyors, en l'aire i airet, va. Que va en sèrio, Així m'agrada molt bé, vinga, va. Es nota que heu estudiat el Corte Inglés,
Vinga! Desitgem que l'espectacle us hagi agradat d'aprendre. Moltes gràcies a vosaltres, que ens heu vingut tots a veure. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Trai la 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 la, trai la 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 la.